La privadesa, confidencialitat i seguretat de les nostres dades educatives estan amenaçades. L'internet en el que naveguem, consumint webs, descarregant apps o enregistrant-nos en plataformes educatives, té la intenció d'emmagatzemar i analitzar aquestes dades per utilitzar els resultats en un binomi absolutament asimètric, en el que a vegades esperem que hi hagi un bé propi, però que no sempre és així. En el context educatiu, aquesta cessió de dades moltes vegades és lliure i consentida, però moltes altres ni és lliure ni consentida i fins i tot és desconeguda. Els alumnes estan desvalguts davant d'aquest poder de les institucions digitals i els pares moltes vegades no poden oferir resistència. Ens trobem en un moment en què la llei es fa servir com la nova ètica i la ètica no es pot considerar només una opinió i sense acció al darrere, no? Ens trobem en un marc legal que està a 20 anys llum d'aquesta tecnologia que ens treu molt avantatge. Per tal, cal una ètica de les dades executada sota un coneixement de la situació real. Ens cal, doncs, una higiene digital per entendre internet com una eina que té manual d'ús i no l'estem fent servir. Ens cal conèixer el capítol dels riscs i perill en el manual d'ús d'internet per esquivar-los i per actuar amb consciència i cura de la nostra identitat digital. En una higiene digital educativa són clau, doncs, les accions ètiques per assegurar la privadesa i seguretat de les dades educatives. Sense aquest compromís ètic, la ciutadania digital navegarà sense rumb en un internet farcit de perills.